Bona nit. L'actualitat més actual a Balearics News. Bona nit. Abans de... Brutal. Abans de començar, m'agradaria dir unes paraules sobre la reforma de la jubilació als 67 anys. El cap de setmana passat es va produir un terratrèmol de 3,2 graus a la platja de Palma. Volen prohibir les corregudes de toros a les Balears. Al·leguen que s'aplica una crueltat innecessària als animals. On hi hagi una bona corrida, que s'hagi vist futbol. I els toros! Creiem que s'han de prohibir els toros. Toro. Ja està bé, ja està bé. Està bé. Això és una violència molt clara, Claríssima, claríssima. però molt, Molt. contra els pobres animals. Animals. No en volia sentir d'altre. El hippies prohibint. Ja no sé on arribarem. I ara què? També prohibiran el circ? Doncs també ho volen. Al·leguen que els animals del circ també reben un tracte denigrant. Ara, també podrien prohibir els pallassos. El Real Mallorca juga aquest diumenge davant del Villarreal amb l'ànim d'oblidar la derrota a casa del Xerès, darrer classificat. A mi me va agradar. El Mallorca va demostrar-se un equip molt ofensiu. Però, Andreu, no m'has sentit el que he dit. He dit que el Mallorca va perdre. Per això dic que és ofensiu, reina meva. Me va ofendre, me va posar d'una mala llet important. En Joan Banano, 8è entrenador de l'equip i responsable també dels entrepans del descans, ha ofert aquest dematí una roda de premsa. Senyor Banano, vostè com a 8è entrenador del Mallorca, quines creu que són les causes que duen a perdre el Mallorca? ¿Me está usted acusando a mí de ser el culpable de que el Mallorca pierda? ¡Esos son gilipolleces! Quina estratègia hauria de seguir en Mallorca per no perdre més els camps contraris? ¿Pero qué coño está diciendo usted? ¿Me está usted acusando de ser el responsable de que el Mallorca pierda? ¡Esos son gilipolleces! Senyor Banano, per què està en bàmbol? Me alegra mucho que usted me haga esa pregunta, porque he encontrado la clave para que el Mallorca no pierda más. He cerrado la puerta del campo y de aquí no sale ni Dios. Así, siempre jugaremos en casa y ganaremos. ¿Qué le parece?